Benvinguts a la nova televisió online. Benvinguts a la nova televisió. Una plataforma multimèdia orientada al present i futur, a través de les noves tecnologies web-televisió. Un punt de trobada de tota la informació que interessa, tant a les persones que hi viuen i treballen a la vall, com a totes aquelles persones que desitgin conèixer d'una forma efectiva, propera i visual tots els aspectes de la vall de Camprodon. Una porta al món, gràcies a la universalitat d'Internet. Els protagonistes: la cultura, la història, el turisme, les activitats, la gastronomia, l'hostaleria, les entrevistes, el patrimoni, la política, la música, l'arquitectura, el comerç, la solidaritat, la formació, la salut i, per sobre de tot, les persones que viuen i els que estimen la vall de Camprodon. La vall de Camprodon necessita un mitjà de comunicació de proximitat amb les notícies d'actualitat que interessen a la població i que els altres mitjans de comunicació, tant de premsa escrita, ràdio o televisió, no poden donar cobertura. Una televisió efectiva, les web televisió, el millor de la televisió amb el millor d'internet. Ja són una realitat. Ja som una realitat. La relació de la web televisió amb el seu link a Facebook aconseguirà una comunicació constant amb totes aquelles persones que desitgin estar informades de totes les novetats, nous informatius, programes. També contribuirà a la participació i comunicació entre els usuaris de valldecamprodon.tv.com. Som més que una televisió local, més que una televisió convencional. Gràcies a Internet, tota la informació de la vall de Camprodon estarà a l'abast de tothom, a tot arreu, al moment. Benvinguts a la nova televisió online de la vall de Camprodon. Benvinguts a la nova televisió.